Hola, sóc en Rafael Plana, el compositor de la banda sonora de l'exposició immersiva de l'I Cibernètic, que es troba a l'Ideal Centre d'Arts Digitals. Us volia explicar que el dia 24 de gener farem un concert molt especial aquí a l'Ideal. És un concert on utilitzarem la meva banda sonora de l'exposició, que és sobretot música electrònica, i la transformarem en una versió acústica amb piano de cua, amb violí, amb violoncel i amb altres artistes convidats. També us volia explicar que no sé si heu pensat alguna vegada el que passa per la ment dels artistes quan toquem. En aquest cas, el 24 de gener podreu saber el que passa per la meva ment amb aquest casco, que és un casco que transforma els impulsos elèctrics del cervell, pensaments i emocions en imatges que després es projectaran al damunt d'aquestes pantalles i d'aquests 1.000 metres quadrats de pantalla que trobem a l'Ideal, i veurem què és el que passa entre el meu cor i el meu cervell. Si us agrada l'art, la tecnologia i la ciència, us esperem el dia 24 de gener al vespre als concerts de l'Ideal.